et divertir i ets Fernández. I jo us explicaré un llibre fet per mi mateix que es diu Don Pepito va de cacera. El meu llibre va que Don Pepito vol anar de cacera, però quan arriba al bosc no trob ni un animal. I per allà al bosc hi trob una persona que es fan amics. I els hi passa moltes coses divertides. Per nosaltres, però per ells no tant. Aquest llibre us el recomano molt perquè passaria una estona rient per les tonteries que fan. I ja no vull dir res més perquè us faria molts spoilers. I ara ja em tinc que acomiadar. Gràcies per la vostra atenció.